pas cronòmetre, el darrer dels passos cronòmetres era Anaí Herrera, quarta era Pilar Rus, cinquena, Cristina Soler, sisena, Sara Berber, setena, Marta García, vuitena, Maica Rodríguez, novena, Noemí Almeras i desena, Sònia Tarragó, totes elles amb una diferència, aproximada de 5 minuts, de tot i mica, que serà Anaí Herrera, la nostra tercera classificada en aquesta prova femenina, i en aquest darrer pas cronometrat, crea una diferència superior al minut a la quarta classificada, la Pilar Rus. Tapen, que tapen! No havia de canviar les coses en aquest darrer quilòmetres. Marca la Maria Pera. No en cabés en aquesta tercera posició. Apropant-nos a l'hora de 25 minuts, que només 5 segons. Ara que es compleix aquesta marca de l'hora. I 25.